Els 2 últims dies del mes de gener seran força assolellats, al igual que el primer del mes de febrer. A partir de dijous tindrem sol i núvols. La mínima la tindrem dilluns i dimarts amb 3 graus i la màxima diumenge amb 5. Aneu amb compte de no constipar-vos, que ja sabeu, qui tos pel febrer, tossirà pel març i per l'abril també. Hola, bon dia. Has sentit parlar de la màgia i de les persones que la fan? Doncs avui parlarem del Dia Internacional del Maig, que se celebra el 31 de gener. Se celebra aquest dia degut a que Sant Joan Bosco va morir en aquesta data i va ser nomenat patró dels mags. Alguns dels mags més importants van ser, per exemple, Robert Houdini, Alexander Herman, Harry Houdini o David Copperfield. Hi ha molts trucs de màgia, com per exemple amb cartes, amb barrets, amb monedes o daus, tot això utilitzant una vareta. Esperem que no deixeu de creure mai en la màgia. Kazajistán es un país del Asia Central que limita amb Rusia al nord, la Xina al sud-est, la Kirguistán, l'Uzbekistán i el Turkmenistán al sud i la mar Càspia al oest. Destaca la seva situació de multietnicitat. La principal característica de la situació geogràfica del país és la seva connexió central euroasiàtica, que connecta Occident i Orient. És el 9è país més extens del món i ha estat imparable en tots els sentits. Una de les seves apostes de futur va ser el 1998, quan es va canviar la capital del país, coneguda com Ankara, i renombrada entre els anys 2019 i 2022 com Nur-Sultan. Actualment, Astana. Entre el 2002 i 2007, la ciutat va triplicar la seva població i també es va omplir de gratte-ciels i edificis espectaculars, dissenyats per arquitectes de renom mundial, com Norman Foster. Un dels edificis reconeguts és la Torre Baiterek, que el 1997 va esdevenir el símbol de la nova capital, dissenyada per Norman Foster. Està inspirada en una llegenda tradicional sobre l'ocell mitològic Shamuuk, que va posar l'ou d'or que contenia el secret de la felicitat al capdamunt de l'arbre de la vida. L'estructura de la torre representa el tronc d'aquest arbre i des del mirador es pot gaudir de magnífiques panoràmiques d'Astana. Espero que us hagi agradat el meu país. A continuació us explicaré el sistema educatiu del meu país, l'Índia. Aquest sistema està dividit en 4 nivells. El primer cicle de primària va des dels 6 fins als 10 anys i el segon des dels 11 fins als 12 anys. El primer cicle de secundària és des dels 13 fins als 15 anys i el segon des dels 16 fins als 18 anys.
El primer cicle de primària està dividit en 6 estàndards, el segon cicle en 2, el primer cicle de secundària en 3 i el segon cicle en 2. Els i les estudiants de tots el país han d'aprendre 3 llengües, anglès, hindi i la seva llengua materna. L'Índia té com a objectiu que el 100% de la població estigui alfabetitzada mitjançant una educació primària obligatòria i universal. El repte actual és que tots els nens i nenes tinguin accés a una educació que els brindi les mateixes oportunitats laborals independentment de la seva situació econòmica, social o del seu gènere. La setmana vinent us informarem sobre una altra part del sistema educatiu. La universitat, concretament l'Abat Oliba de Barcelona, serà molt interessant, no us ho perdiu.